NEO. Millorant les imatges per satèl·lit. Conviuen a l'espai amb planetes i estels. Silenciosos, observen tot el que succeeix aquí baix a la Terra, orbitant al voltant del sistema solar. Són els satèl·lits artificials, sistemes de visió que, des de fa dècades, han permès a l'home obtenir informació sobre moltes disciplines. Gràcies a ells, les persones es comuniquen entre els punts més distants del planeta, es poden predir catàstrofes meteorològiques o conèixer amb detall una zona geogràfica. Al Centre de Visió per Computador de la Universitat Autònoma de Barcelona es treballa perquè les imatges que s'obtenen a través dels satèl·lits tinguin una qualitat òptima. Les diferents tecnologies que s'utilitzen en la construcció del sistema de visió, principalment els sensors, fan que, en alguns casos, les imatges només puguin obtenir-se en blanc i negre, mentre que d'altres es poden captar en color però no amb suficient qualitat visual. La solució a aquest problema ha estat el desenvolupament de la denominada tècnica de fusió d'imatges. Així, una imatge en blanc i negre d'una alta resolució espacial es fusiona amb una imatge en color però de menys resolució per obtenir la imatge ideal. Recentment, el Centre de Visió per Computador de la Universitat Autònoma de Barcelona ha desenvolupat un nou mètode de fusió d'imatges, el WISPR, que augmenta la resolució espacial de les dades captades. Una versió millorada d'aquest sistema, realitzada en col·laboració amb altres universitats espanyoles, ha rebut un premi internacional en el concurs més prestigiós d'aquesta especialitat celebrat als Estats Units. La qualitat i precisió aconseguides amb aquests nous sistemes permeten d'obtenir imatges amb un elevat grau de detall, que no sols serveixen als científics per investigar, també els ciutadans que, a través d'internet, poden gaudir de les meravelles que encara es poden contemplar al nostre planeta.